Sí, nosaltres per a manifestar el nostre sentit del vot, que serà en contra, i explicar-lo breument. Quan se va conformar en este plenari, en este Ajuntament, i se va portar a plenari a partir del decret de composició dels tribunals de l'Ajuntament de Silla, nosaltres ja s'oposàrem a aquell sistema, en aquest plenari, votàrem en contra de qui prenia les decisions i de lo que replegava el decret, votàvem en contra de qui decidia quines persones i votàvem en contra del sistema de pagament que el mateix decret imposava. En aquell plenari no votàrem a soles nosaltres, votàvem pràcticament molta més. I per què votarem en contra ara? Doncs perquè estem en contra del decret i estem en contra de com s'ha desenvolupat en el nostre poble. I estem en contra de que la primera modificació o reconeixement extrajudicial de crèdit sigui este i no un altre. I sigui este per què? Mira, el principi per a nosaltres era, i continuem dient-lo quan ha vingut a ser este plenari, d'alguna persona o d'algun funcionari o d'alguna altra persona que volia, a part del treball de funcionari, una altra dedicació, de que per a nosaltres és un treball, un sou digne per persona. I tot el més sobra. La cosa és que el sou no siga digne i per tant hi hagi que complementar. I l'altra és que si se paga per un horari de faena, se paga per un horari de faena i no se pot cobrar per no fer la faena i per estar en un altre lloc. És a dir, quan se plantejava així este decret i com s'anava a portar, nosaltres li dèiem que nosaltres votaríem sempre a favor sempre que els tribunals se reuniren fora de l'horari de treball. És a dir, si una persona va cobrar unes dietes que nosaltres considerem que són justes, però si una persona va cobrar unes dietes per fer una faena que no li toca i que l'han nomenat, el que nosaltres no entendrem i no enteníem en aquell moment i continuem sense entener-lo en el grup és que se cobre per aquesta faena, una dieta, la que siga, però al mateix temps s'està cobrant per no estar en el lloc de treball per al qual també s'està cobrant. I que, lògicament, no se pot atendre al personal o al ciutadà que està pagant en aquest moment aquest servici. I per tant nosaltres plantejàvem dietes les que corresponguen, tasses les que hi hagi que pagar per les persones que facin l'opció a aquesta oposició en el tribunal, però si s'ha de pagar que siga fora de l'horari de treball. No té sentit que una persona cobre per no estar en el seu lloc i cobre al mateix temps per fer una altra tasca. No té sentit. I per tant nosaltres, com aquestes dues coses ni formaven part del tribunal, ni les hem anomenat, estem en contra del sistema i no volem aquest decret o que les persones cobren d'esta manera, votem en contra. En la intervenció, com vostè haurà notat, jo no l'he fet a vostès ningú reproche, ninguno. Se'l faria a partir d'ara si ho fan, perquè jo sí estava en aquest plenari i sé el que vostès digueren. Per tant, el reproche se ho faria a partir d'ara. Jo a vostès no li feia ningú reproche, sinó que el que no entenia era que el primer reconeixement extrajudicial fora este. Esa és la crítica exclusiva a vostès. No, simplement per recolzar la moció. Donem per entès que la tassa, la proposta és de la comissió. Com? Espera, és que no m'ho entès. Sí, que la proposta de la tassa de l'aigua, o del preu de l'aigua, és de la comissió i després s'ha poder... Bueno, això no... Bueno, si vol explicar un poc... Assumptes a tratar tots els relacionats amb el servei, especial la liquidació dels exercicis tancats, les previsions per a l'exercici següent i les necessitats i incidència del servei. I la proposta de la tassa. Vol dir el tema de les revisions de la tassa en el futur. En la creació de la comissió, quan se va aprovar en el seu moment, que és veritat que després no s'ha reunit mai, una de les coses que sí que portava aquella comissió era que la proposta, lògicament, per a pujar-la al plenari. És a dir, no la de pujada en alta, que lògicament és automàtica, però portar alguna proposta a aquest plenari que portaria almenys algun consens, que fos el del govern o d'algú més. És a dir, el primer debat ja se tindria en la comissió i, per tant, vendrien més complicacions. I llança la proposta... I s'estudia allí en la comissió. Claro, toque la comissió i després passaria a plenari. Sí, i després passaria a plenari i a partir d'ahí ja està. Però com allà estem tots, d'alguna manera, estem tots en aquesta comissió també. Si l'abstenció
que nosaltres farem va en el sentit de que igual ens hauria agradat que al mateix temps que s'arreplega les propostes d'un veïnat se l'haguera comunicat al veïnat que pot tindre o colindant en aquesta zona i haver donat resposta a totes les respostes a tots els plantejaments i no esperar a que si després hi ha queixes o no. Per tant, nosaltres la proposta la veiem viable, però com no sabem si s'ha donat o no s'ha donat oportunitat al colindant per a que puga saber què se va fer o no se va fer i poder al·legar també, doncs s'abstindrem. Sí, nosaltres per a donar el suport a la moció i comentar que en algun moment tindríem que plantejar-nos, a raïs del que comentava abans el senyor Melero, que és per què obrim les portes d'Europa a mercats que abans estaven tancats o cada volta s'obrin més les portes. A la millor la resposta la tenim en que són els mateixos terratenents i els mateixos controladors dels mercats agrícoles del nostre territori els que controlen aquest negoci, el que controlen aquestes terres i per tant els que volen que aquests mercats s'obrin en contra dels minoritaris i els propietaris més xicotets del nostre país. A la millor són els nostres paisans, però que controlen els mercats i que controlen la gran terra, és que deslocalitzen lògicament la producció i la importen i per això pressionen als de dalt per a que obrin les portes en contra dels xicotets treballadors del camp del nostre país. Jo crec que la tercera volta que vaig a votar en este plenari una moció pareguda. Una moció pareguda. La tercera volta. Jo el que li plantejaria al PP és que s'aclarisca al PP i que es deixa de més tranquils, perquè aquest és un problema del PP, exclusivament. I aquest problema del PP és el que es porta així el Consell Local Agrari a que li diguem a vostès que s'aclarisquen vostès d'una vegada i posen en marxa aquest transvasament. Mire, l'absurd és que avui o ahir estava el senyor Fabra reunint-se amb el senyor Rajoy i una de les coses que li plantejava era de nou un nou pla hidrològic i el té així i no és capaç de solucionar el problema. Este pla seu. Ara té la responsabilitat. I per què delega aquesta responsabilitat? Per el poder del PP d'Alacant? Per la força econòmica dels campos de golf i del senyor Martínez? Doncs que s'aclarisquen la directiva o la direcció del PP a nivell de país i ja està. El que és absurd és que després de batalles legals tratant de canviar aquest trasvase, després de manifestacions de pobles de tot el voltant en contra d'ell i en contra de la presa o la toma d'aigua de Cortes de Pallars, encara avui estem així. Encara avui estem en una moció damunt de la taula. I tal com diu la moció, i apareixia l'altre dia en els diaris, en 12 milions de metres cúbics d'aigua envasats i podrint-se. I aquells diguen que volen aigua. I n'hi ha en premsa, i si ja farà un parell de setmanes, les fotografies i demés, 12 milions de metres cúbics podrint-se. Que el PP, que governa, diu que s'aclarisca i se decidisca què fa en aquesta aigua. I li conteste d'una vegada, ja i per sempre, si va fer la presa o va fer la toma o no va fer la toma en Cortes de Pallars. I li conteste també a la Ribera i a l'Horta si és a canal que passa per ahí, que tenim nosaltres per el camí vell i que nosaltres en este plenari aprovàrem per unanimitat que se perllongara fins a l'Azul de la Marquesa i allí depositar aquesta aigua, que ho faci, o per a què és aquesta aigua. El primer que tindria que aclarir-se és el PP i una volta que s'aclarisca nosaltres saber si estem en ell o no, perquè fins ara pilotes fora i 12 milions de metres cúbics d'aigua podrint-se i és d'Alacant, no és d'Alacant no, i alguns empresaris volen fer negoci per Alacant en l'excusa de l'agricultura demanant aigua neta des de dalt, des de boca. Això és absurd.
El transvasament està pagat per tots els ciutadans espanyols. Perquè ho va pagar yo no refería al transvasament, em referia a lo que és la presa de Cortes de Pallars i la sequía real. I així les ha anat, després de creure en la paraula del senyor Zaplana, que l'anava compromès, que si ho pagàvem, pues després tindrien l'oro i el moro i a la vista està. Però bueno, que el PP té un problema està clar perquè aquesta moció està així. El PP de Silla no té un problema, perquè no té un problema, perquè no depèn d'ell, però que el PP del País Valencià té un problema, està clar, perquè aquesta moció està damunt de la taula. I el primer que tindria que aclarir-se del PP és, lògicament, que és a qui va la proposta i a qui se li va dirigir, és que s'aclarisca. I si el senyor Fabra ho té tan clar, i així en premsa, i vostès ara mateix ho comentaven, d'allò que sobra on fa falta, doncs allò que sobra on fa falta, que l'aplique. Però és que ni Camps ni Fabra ho apliquen des que abans començara el Ministeri a fer les obres i ara que ja estan acabades i les aigües estan allà per Villena. Per tant, el que tindrà que fer el PP del País Valencià és aclarir-se i dir-li al personal que això que està dient és de veritat. I per tant, els usuaris del Xúquer i d'ací de la Ribera i de l'Horta que no es preocupen, però no ho fa. No ho fa i per això, com no se fiem, a pesar de ser junts i del mateix grup, per tant tenim aquesta moció. Nosaltres sí pensem que han d'aclarir-se i per això solucionar. Jo no he al·ludit a ningú. Jo quan parle de Jaume I parlaré de regne, quan parle ara parlaré de país. La pregunta al secretari era si al canviar el to i aplicar el 50 legalment no podrien incloure-lo en el ple de clàusules. No, nosaltres per a manifestar el vot que lògicament se sumarem. Ens agradaria que fos més reduït, però si legalment és la que hi ha, doncs apliquem la que n'hi ha i busquem a la millor altres fórmules en el ple de clàusules per introduir valoracions positives, però legalment és el que n'hi ha.